Ei, poseu la tele! Bona que, avi, ens hem d'informar. No, és que volia mirar el concurs de la tarda. No, l'altre canal. Ja va. I si proves l'altre? Ja va. Quina desgràcia! No fan res de res. No hauríem de pagar la llicència de la tele. No la paguem. Però no tenim llicència? No. Així que sóc un delinqüent! Que xuli. Es quedaran parats a l'Ateneu Llibertari. Ocupar el menjador, que groller. Això sí que és autèntic! Sóc un fugitiu! Un desesperado! Fundaré un nou partit universitari i jo seré el president! Gent que no pagarà mai la llicència de televisió contra el feixisme! Serà el començament. I llavors què faràs? Et cremaràs els sostens? Doncs algú ho ha de fer, Vivian. Algú ha de ser el primer a mullar-se el cul, no et sembla? I si no tens cul, què? Això deu ser que et truquen a la porta. Em sembla que ja sé qui anirà a obrir. Nil, si a tu t'agrada conèixer gent. Si em donessin 5 penics per cada vegada que obro la porta, tindria 5 lliures amb 63. Segur que és algú horrorosament avorrit. Oh, no! És l'inspector de llicències de la tele! Mike, però què has fet? Per què no vas pagar la llicència? No em poden posar a la presó. Soc massa maco, em violaran. Ei, calma, Rick. Encara no ens han agafat. És el moment de la diplomàcia. Ai, no. Vols saber si tenim tele? No sé què fer. Hauré de dir una mentida. Mal karma. Entesos, s'ha acabat la diplomàcia. Vip, llança la tele per la finestra. Sí, Vivian, ràpid, ràpid! Això sí que no m'ho esperava. Per què no la traiem dissimuladament sense cobeja? Sí! Mai, tu surt al carrer i assenyales l'aire i dius mira quina cosa més interessant aquí dalt. Tu disfressa la tele de iaia i la treus com qui no ho vol. Rick, el suïcidi està molt bé com a hobby, però no em convenç com a ofici. Tios! Li he explicat que no tenim tele i l'he destrempat una mica, però no l'entretindré gaire. Molt hàbil, això, Nil! Ves fent! Aquest és un assumpte molt delicat, però Mike l'ha enrotllat, el resoldrà. Rick, para de plorar. No ploro, tinc una cosa a l'ull. Vip, jala't la tele. Quina idea més intel·ligent, Mike! Feia tant de temps que tenia ganes de fer-ho. Han sigut els altres tres. Jo no. Jo no sabia res del que passava. De veritat que han sigut els altres tres. Ei, no mengi el coco. Aquesta pregunta no em resulta tan fàcil de contestar que si tenim tele... Podria haver diverses respostes. Diferents no troba. Necessito temps per inventar-me'n una. Resulta que ja ho sabem que en teniu, perquè l'hem detectada. O sigui que se m'ha estat fotent tota l'estona. Home, és que jo em foto a tothom que puc. Les al·lusions sexuals barates fan que el món funcioni. Nil, no m'has presentat el teu nou amic. Hola, em dic de merder. Però pots dir desgraciat com fan els meus amics. Bé, com feien? Com que feien? Els vaig matar i la llicència? Com li va dir un eunuc a Mussolini, no en tinc. I si en tingués a tu, no te l'ensenyaria. Quina broma més barata, Mike. Estic estalviant per pagar la llicència. No em diguis que no tens cap pla. No puc resistir els reptes. Nil, no tinc cap pla. Algun pren nota, espero. A veure, on teniu la tele? Així que sí que en teniu. Mitja merdeta. El vell truc, menjar-se la tele abans que no us enxampi. No és una torradora. És una tele asocial. Treu-la! No, senyor de merder, tranquil, calmes. Tant si és una torradora com una tele, el contingut de l'estómac del meu col·lega és propietat privada i en cas de danys presentarem una denúncia. No tinc pressa. He tractat molt amb xorissos com vosaltres. On és el vàter? A dalt, segueixi el rastre.
Molt bona idea, Nil. Digue-li al fatxa on és el vàter. Me'n vaig al vàter a esperar. Sí, a esperar tant com calgui. I t'asseguro, fill meu, que quan aquesta tele et surti per l'altre forat, t'enganxo. Tranquils, tios. Abans de llevar-me sempre vaig de ventre. Oh, mare meva, quin home més pesat. No ha sigut gens agradable, Rick, de debò. Què és això? Han sigut els altres tres, jo no. Dóna'm això! Ai, Oh, és molt maco donar-nos la culpa a nosaltres per salvar-te, tu. No et preocupis, Michael, ja l'estrepo. Quin escàndol. Mal bèstia! A la torradora, vinga! Crema! Que guai.